y que es bastante interesante la charla que nos pueden portar hoy. Y ahora le pasaré la palabra a Estela, que es membre de Asamblea de Cooperación per la Pau, que son tan posible que esta gent estigui entre nosaltres. Us dono les gràcies per compartir esta tarda amb nosaltres i que sabeu que Morella està oberta a tot el solidari en l'àmbit que sigui. ¿Vale? Así teniu una colla d'amics per tot el que necessiteu. Les passo la palabra a Estela. ¿Vale? Bueno, pues hola a tots. Primer que res, gràcies a totes i a tots que veniu a sí. Ja sabem que aquestes coses no tenen molta influència, però no per això tenim que deixar de fer-ho. Tot el contrari, nosaltres sí, perquè pensem que això és supernecessari, que fa falta, que molt bé és un tema que així està comarca no s'havia treballat mai, per això des de l'Assemblea vam pensar que era una oportunitat de fer-ho. Per això volem donar les gràcies també a Malú i al Consell de Solidaritat que ens ha permès aquest espai de poder-ho fer. I des d'Assemblea, evidentment, també repetir les gràcies al col·lectiu Lambda. I res més, antes que explicava res del col·lectiu, pues es donen la paraula a ells, perquè són els que realment ho saben. I no sé per què disfrutem. Sí, una altra cosa, que volem deixar les portes obertes a que, a part d'esta xerrada d'avui, que no sigui una cosa puntual, sinó que ens agradaria seguir en contacte, perquè també des de l'Assemblea i el Consell de la Joventut pensem que el tema del sexe és un tabú, i hauria de deixar de ser-ho perquè és un tabú natural i que ja està bé que haguem estat sempre tan tancats i tan limitats i tan quadriculats, i per això tenim en ment fer aquest estiu el curs de sexualitat per adolescents, i per això pensem que si entrarem en contacte amb associacions que realment estan utilitzant i treballant per aquests temes ens podrien ajudar, perquè a l'Assemblea tampoc som experts en això, el Consell de la Joventut tampoc som experts, per tant hem de contactar amb gent que realment domina el tema i que ens pot obrir la ment i ajudar-nos. Ja està, donar la paraula i gràcies. Hola, buenas tardes.